Què tal, com estan? Molt bona nit i benvinguts a un nou programa de protagonistes. Estem arribant a la recta final de la ronda de portaveus que vam arrencar per fer balanç de l'any polític a la ciutat. Avui ens acompanya el portaveu d'Esquerra Republicana Sabadell, el senyor Gabriel Fernández. Senyor Fernández, molt bona nit. Molt bona nit. Primer de tot, com els pregunto a tots vostès, com està, com es troba personalment? La veritat que molt bé i és una etapa de, a nivell personal, segurament de la més bonica que he viscut, perquè sempre, amb el desafiament que tenim per davant en els propers mesos, és un honor i és una gran responsabilitat poder ser el candidat a l'alcaldia d'un partit com Esquerra Republicana a la nostra ciutat, amb tot el que representa. Per tant, és una etapa que estic vivint molt, molt intensament i molt feliç, molt feliç. Ja veig que mirant a les eleccions municipals del 2023, abans, però m'agradaria fer una mica de balanç d'aquest 2022. En general, ara entrarem en alguns temes destacats, però quin balanç fa d'aquest any polític? Bueno, a nivell evidentment, de partit polític, com Esquerra Republicana, és un balanç molt positiu. Un partit que clarament hem demostrat, com tota la resta de la legislatura, del mandat, que som l'alternativa clara a les polítiques, a les velles polítiques que ens estan governant des de fa tants anys, i al mateix temps tenim capacitat de proposta i fem propostes que connecten amb les necessitats de la gent, amb el que vol moltíssima gent i necessita de la nostra ciutat, perquè al final hem vingut a això, hem vingut a servir i volem ser una eina útil. El meu company Gabriel Rufián diu que militem en la utilitat, i tant que militem en la utilitat. Qui l'anava a dir a vostè? Que la caserna, finalment, després de tantes dècades, per exemple, per posar un exemple molt concret del treball que ens vam posar mútuament, els deures que ens vam posar amb el grup de diputats que tenim a Madrid i el grup municipal d'Esquerra Republicana, que finalment pogués ser possible, a partir de l'acord amb el PSOE, a partir de l'acord de pressupostos, pogués ser possible que ben aviat puguem comptar amb aquest equipament que és nostre, per poder donar-lo un ús, per fi, ja era hora, un ús que pugui donar respostes a les necessitats de la gent. Per tant, l'he posat un exemple, però podríem parlar de més coses en les quals el grup municipal ha fet una bona feina. Estem molt contents, estic també molt content de l'equip que m'acompanya, tant dels regidors com de l'equip tècnic, com dels militants i voluntaris que ens estan acompanyant, i és un any, per això, especial des d'aquest punt de vista, no? Amb tota la visió posada de cara a les eleccions més importants per una secció local, que són les eleccions municipals. Ha fet balanç del seu grup municipal. Parlem del govern municipal. En aquest sentit, quin balanç fa el senyor Fernández? Aquí, evidentment, no som tan optimistes. Evidentment, el govern és un govern que, com ha passat en tot el mandat, continua vivint del rèdit que li hem deixat en el govern anterior, del mandat 2015-2019. De fet, cap obra important. Marta Ferrer marxarà sense cap obra important concreta. Podem parlar, miri, de projectes propis merinals, el poliesportiu. Però la resta de coses importants, ja no parlo del manteniment de la ciutat o de les coses que cal fer, perquè no me faltaria, són qüestions de manteniments i de accions ordinàries de l'Ajuntament, importants. Però creiem que tant a nivell d'obres importants venen del mandat anterior. Malauradament, en política social, per exemple, no hem avançat. Sí, ha parlat d'aquests rèdits. Posi nom, perquè segurament la gent que ens està escoltant dirà: quins són aquests rèdits exactament? Miri, el carrer Indústria, la transformació del carrer Indústria, la transformació del passeig. Hem de recordar que Marta Ferrés va inaugurar el passeig anterior, en el 2015, uns mesos abans
de les eleccions municipals del 2015. I això que ens van deixar era el passeig que van inaugurar ells. I quan deien que no es podien plantar arbres, nosaltres vam iniciar tot un procés participatiu amb la gent, però al mateix temps un procés tècnic per trobar la solució per tenir un passeig amb verd, amb aigua, amb ombra, amb arbres, que és el que la gent volia. Han canviat alguna coseta? Sí. Alguna cosa l'han empitjorat, eh? També l'he de dir que tenen la capacitat perquè aquelles coses que estaven ben estudiades, pues mira, fer-li un canvi, perquè no volen, clar, si lo deixen igual, canta, canta com una almeja, que no és d'ells. Però a vegades en aquest canvi, per exemple, en el carrer Indústria tenia de ser peatonal fins a arribar a l'estació d'autobusos. Aquella era la gràcia, poder entrar al centre per aquí caminant. Pues lo van cercenar per la meitat. El passeig, van fer-li canvis que fa que, per exemple, miri el que passa ara, no tenim un espai en el passeig per poder fer esdeveniments. I la fira, per exemple, d'artesans, que ahir la vaig anar a visitar, està ara allà en la plaça del gas, vaig anar a preguntar quin és l'estat d'ànims d'aquella gent. Han perdut molt. El passeig ha perdut la possibilitat de desenvolupar activitat cultural, activitat al carrer, que era el que nosaltres volíem. No? I en altres matèries, no només en la part de totxo, d'equipaments, no? Podem parlar de polítiques socials, on no s'ha avançat en absolutament res. Tot es manté com ho hem deixat. Les grans transformacions socials que es van iniciar en el mandat anterior continuen, però hem perdut 4 anys. Li posaré un exemple. Aquell programa pioner, com per exemple els primers a l'aigua, que donava la possibilitat d'ensenyar la natació a los nens de les escoles públiques de la nostra ciutat de primer any. Nosaltres vam iniciar amb la meitat de les escoles. Perquè clar, tot això conlleva un pressupost i meitat. Però això no era l'estació d'arribada. Calia seguir avançant. No han avançat. Són aquelles escoles i així s'ha quedat. I amb això podria enumerar-li infinitat de temes. Habitatge és un problema molt greu. L'actual govern es va comprometre a construir 500 pisos nous. 500. No l'he dit jo, l'han dit ells. Acabarà el mandat? A data d'avui no hi ha ni un construït. Nou, ni un. Els únics que veurem seran els 53 pisos de la promoció de Francesc Layret i de Carretera Barcelona, aquests edificis de fusta, que la gent veu que són de fusta, que els vam iniciar en el nostre mandat, que els vam projectar en el nostre mandat, i és l'únic que s'inaugurarà. Per tant, els problemes importants per a la nostra gent, habitatge, cap avançament, promoció d'empresa. Què s'ha fet per a captar inversió a la nostra ciutat? I quan dic captar inversió, estic dient llocs de treball, de qualitat. Què hem fet per fer de Sabadell una ciutat que pugui captar? En què hem millorat? Pregunte-li a un autònom o a un petit empresari què pensa quan pensa en una llicència al nostre ajuntament. Els problemes crònics de l'Ajuntament continuen. Per què? Perquè no hi ha voluntat. Hi ha més voluntat de foto, de llums, d'efectes especials, però no anar a fer polítiques que transformin i milloren la qualitat de vida de la nostra gent. I per a colmo, i acabo aquí, tenim la fresa de la torta. Aquesta bogeria de la piscina de surf. Ara entrarem. Entrarem en això. Entrarem una mica més a fons en aquestes qüestions. Per tant, com ho veu, tinc un balanç molt positiu del treball que hem fet, amb totes les dificultats que conlleva estar situat a l'oposició, perquè tens menys eines que quan governes, això és així evident, però és un treball positiu i estem molt contents i, evidentment, malauradament el mandat no deixa molt de ser. Deixi'm anar als darrers esdeveniments. Fa pocs dies l'alcaldessa, amb la seva presència, es va reunir amb el conseller de Salut per la qüestió del CAP de Can Llong. Què va sortir d'aquesta reunió? Va sortir alguna cosa en ferm? Hem conegut que al febrer hi ha prevista una altra trobada entre l'alcaldessa i el conseller per acabar de tancar aquest tema. Bé, l'alcaldessa demana en un ple que jo no hi era present per un problema de salut. Me demana que faci de pont i que l'acompanyi a una trobada amb el conseller. I jo vaig respondre immediatament i no me faltaria. Aquí ha passat una cosa molt rara, és una ciutat rara a vegades, Sabadell.
Tenim un cap nou, com el cap de Can Llong. Vull recordar que fa uns anys ja no hi havia res. De fet, es va crear aquell barri sense un equipament de salut, entre altres equipaments que faltaven. No hi havia absolutament res allà. Allà hi ha unes ruïnes gregues que tenim allà, una masia, i ara tenim un equipament que és una joia arquitectònica, val? Que ha de desdoblar el cap de Can Rull, que és el que tenia la responsabilitat d'atendre a tota la població. I a poc anirem, ara atendrà gairebé 4.000 persones, 3.000 i pico de persones, el de Can Llong, però té vocació de créixer per poder atendre a gairebé 9.000 persones d'aquest bar. Això és una millora substancial en la qualitat de vida. I només algú que és o molt ignorant, o que té sanitat privada, pot dir o pot especular que millor no tenir-lo. Jo com a alcalde no diria mai això. Sempre és millor tenir. Ara tenim un equipament que cal millorar, com tots els equipaments de salut de la nostra ciutat. I jo sóc el primer i el meu partit en millorar aquest tema i fer tots els esforços que estiguin a les nostres mans per millorar un tema com el dret a la salut. Però sempre és millor tenir que no tenir. El que digui el contrari s'equivoca, o bé per ignorància, o bé perquè té la vida solucionada i soluciona el seu tema de salut per una altra banda. Val? Per tant, en la reunió aquesta, el que nosaltres hem intentat és que aquelles mancances que pot tenir, o aquelles necessitats que s'estan expressant per part d'alguns ciutadans de la ciutat, es puguin trobar solucions. I a més van parlar d'altres temes que tenen relació amb la salut, que estan en la carpeta de salut de la nostra ciutat. Tot s'ha de dir, som una ciutat que per quilòmetre quadrat té el major número de CAPs de tota Catalunya. Ara ho dic també. Hem de millorar? Sí, l'atenció telefònica, per exemple, jo l'he dit també al conseller. Escolti, aquí tenim un tema que hem de millorar. No pot ser el que ens està passant. Que tenim un problema com país a l'hora de tenir número de metges en els CAPs, en atenció primària? Sí. Que una part depèn de la Generalitat? Sí, però també hi ha una part molt important i que molta gent no diu res, i és sospitós que no diguin res, depèn de l'àmbit estatal. El número de professionals de pediatres anuals o el número professional de metges no lo fixa la Generalitat. No tot és la Generalitat. Per tant, jo surto d'aquesta reunió, evident, primer, agraint a tothom. Agraint a tothom. Al govern per haver anat, al conseller per haver acceptat, el conseller ho ha dit en la reunió, que la reunió s'ha fet a instàncies d'Esquerra Republicana de Sabadell, i agraeix també a les entitats, als veïns, a tothom que s'ha preocupat per el tema i que ens mostren aquesta qüestió que cal millorar. Però hem de ser, sobretot, hem de tenir una actitud constructiva sempre. I això és bo, i això ens fa útils. Si amb aquesta gestió hem ajudat perquè des de la Conselleria de Salut hi hagi un major compromís o se pugui entendre el que ens està passant per intentar trobar solucions, doncs jo ja estic content, perquè crec que al final hem vingut a això, a ser útils, i si hem pogut trobar la manera de que se reúnen, i no cal que m'agradeixi ningú res, hem fet el que ens toca fer. Ara entrarem en més qüestions que també depenen del govern de la Generalitat, però ja sabem que Junts ja no forma part del govern de la Generalitat. A nivell, en l'àmbit municipal, com és aquesta relació actualment? Amb qui? En l'àmbit municipal, amb Junts per Sabadell, en aquest cas. Una relació de normalitat, com ens relacionem amb tota la resta de grups. Evidentment, tenim aspectes que compartim i altres que no, i per això som dues formacions polítiques ben diferents, i el màxim de los respectes, i igual que parlem amb la resta de grups municipals i fins i tot amb partits polítics que actualment no tenen representació i que també en parlem. Per tant, màxima normalitat, com ha de ser, com ha de ser. Qüestions que també depenen de la Generalitat. La Ronda Nord, i aquí hi ha hagut mobilització per part també de l'Arc Metropolità, sobretot, que ha tornat a posar en agenda aquesta qüestió. Què en pensa el senyor Fernández? Bueno, a veure, tothom sap
no es secret per ningú, perquè fa gairebé 30 anys que Esquerra Republicana, nosaltres no creiem en el model de mobilitat, un model antic i obsolet, que és el quart cinturó. Alguns li diuen Ronda Nord, altres 40, quart cinturó... Aquest model no és el nostre. Estem molt contents perquè el meu company, el Juli Fernández, és el conseller de territori i ha posat sobre la taula les solucions per poder donar sortida a aquesta necessitat real de connexió entre Castellar de Vallès i la C58. Ara, aquesta connexió, en cap cas, mentre nosaltres tinguem la responsabilitat de fer-ho, serà una autovia o una carretera d'alta capacitat. Perquè m'entengui tothom, de 4 carrils, no. O 5 o 6, no. No. Nosaltres volem matar per sempre el quart cinturó. Que acabi aquest malson del quart cinturó. Ara, no estem en contra de millorar aquests aspectes que són fonamentals per a la mobilitat, que el planeta ens està exigint. Hem de ser coherents. Si volem treure cotxes, doncs s'ha de millorar el transport públic. I per millorar el transport públic, el tren fins a Castellà és molt important, perquè això farà que hi hagi menys cotxes. I creiem en això. I aquest bypass o connexió entre Castellà i la C58 segur que ajudarà també a descongestionar la Gran Via. I tant, però el que no volem són els camions que volen fer-los venir acabant el quart cinturó via Terrassa. No volem carregar-nos el parc agrari, no volem carregar-nos el riu Ripoll, no ho farem. I el meu compromís, si sóc alcalde, evidentment serà defensar davant de qui en sigui aquests aspectes perquè això no passi i salvar el riu Ripoll. Perquè la gent ens entengui, Ronda Nord sí, però entre Sabadell i Castellà, no amb Terrassa. No amb Terrassa, perquè això és el quart cinturó, perquè la gent no s'entengui. El quart cinturó a trossos i fent trampes, no. I també és molt important, i vull aclarir, el conseller ho ha dit l'altre dia. Tothom recordarà una roda de premsa a l'estil benvingut Mr. Marshall, d'una ministra de l'estat espanyol, amb alcaldes, anunciant unes inversions amb diners nostres, no eren diners que portava l'Estat, diners nostres. El conseller ho ha dit, ha demanat documentació i no existeix res. Aquella roda de premsa no es basava en cap document real. I en l'administració pública, quan no hi ha documentació, no hi ha res, no existeix. Per tant, sí, aquesta connexió, aquest bypass, ho hem dit sempre, sí a millorar la connexió entre Sabadell i Terrassa, per tres vies. La C58, que ja s'ha fet, l'ampliació, que està molt bé. Millorar el traçat de la carretera de la C150, de la carretera de Terrassa. Millorar-lo, no pot ser que tinguem el mateix traçat de fa 300 anys. Millorar-lo per fer-lo més ampli, més segur, una millor connexió, i també la connexió millorar, la que ja tenim també per via Matadepera. Per tant, Sabadell i Terrassa, amb aquesta triple connexió, està més que servida en matèria de cotxe. Però no podem tenir mentalitat cotxista només. La mobilitat en el segle XXI és molt més que això. Connexió en Castellar sí, trens sí, tren orbital també. Tot el que sigui millorar la vida de la gent, evidentment que hi serem. Cotxes, i m'ha fet pensar en la Gran Via. Sí. Per Esquerra Republicana, en què s'ha de convertir aquesta Gran Via? Hi ha previstes intervencions per al pròxim 2023, una desena d'elles impulsades precisament per Junts. En què s'ha de convertir aquesta autovia urbana que passa per Sabadell, que divideix la ciutat en dos? Jo voldria, perquè tenim memòria a vegades una mica feble, tots plegats. El tema de la Gran Via no ha començat en aquest mandat. Fa dècades que es parla, diferents partits, el nostre també, però altres partits, a mi no se me caen els anells en reconèixer que altres partits, en su moment, ja van plantejar moltes de les millores que tothom demana,
És cert que el traçat de la Gran Via condiciona i condiciona molt. Per així passa un tren per sota i tal com es va fer, condiciona i condiciona i molt. Les millores que es faran no transformen la Gran Via. No ens hem d'enganyar. Els renders són molt bonics, però en realitat el que es farà són millores estètiques, que poden millorar una mica la mobilitat del peatón, però no toquen el problema de la Gran Via com via de trànsit de cotxes. No està fent això. Estan fent millores que estan bé. Algunes són fins i tot de manteniment, estan molt bé. Però no són millores que transformin realment la Gran Via. Jo sóc usuari de la Gran Via perquè per entrar a casa meva és l'entrada que normalment prenc quan vaig en cotxe i la Gran Via continua igual que sempre. De fet, té els mateixos forats de fa molts anys, estan allà. El que condueix per la Gran Via sap que jo no estic dient cap mentida. El tema per millorar la Gran Via de debò és que el cotxe ha de ser menys utilitzat. Aquí està la clau. Si vostè allibera, com per exemple la connexió entre Castellar i la C58, i un número de cotxes ja no agafarien per la Gran Via, sinó que agafarien per aquest bypass, en el moment, això està estudiat per urbanistes, en el moment que vostè allibera i descongestiona una via com aquestes, la resta de cotxes que no l'agafaven perquè estava congestionada, tornen. Per tant, la clau és baixar el número de cotxes. I per baixar el número de cotxes hem de garantir transport públic de qualitat, confiable i que arribi. Per això és molt important, per exemple, el tren que arribi a Castellà. Abans parlava del Ripoll i d'aquest projecte del Surf City, el gran projecte del govern municipal. Imagino que vostès estan en contra i així s'han manifestat durant aquests últims mesos. Però el pitjor de tot és que, mire, no és ni tan sol un govern. És molt trist, perquè en el fons no és un projecte del... És un projecte del govern. Se lo apropia d'un privat. Sí, públic o privat, clar. Sí. Una cosa molt, molt curiosa, jo no sé, mire, jo porto gairebé 20 anys vivint en aquesta ciutat, no sabia que Sabadell era un referent en el surf, no ho sabia. Penso que no ho sabia ningú de los 217.000 habitants que tenim a la ciutat. Però, evidentment, ara sí, parlant seriosament, evidentment estem en contra, no per un capritxo. Jo estic a favor d'inversions, que posem inversió a la ciutat, que generin llocs de treball de qualitat i respectuosos amb empreses irrespectuoses i sostenibles, respectuosos al medi ambient, amb els drets laborals de la gent i, evidentment, amb sostenibles. Això és el que ha de fer un govern municipal, preocupar-se de la inversió de qualitat. Aquesta piscina, que segons les mateixes persones que l'han projectat parlen d'entrades entre 40 i 50 euros al dia i que han de venir 250 cotxes, mire, els cotxes, els que volen, els que ens parlen de baixar els cotxes, me porten projectes que necessiten per ser viables que entren més cotxes a Sabadell. O sigui, és incoherent, no hi poden agafar-ho. No està pensada per la gent de Sabadell, però a més va en contra del que és el nostre model. Jo no vull que el ciment entri al Ripoll. No, és al revés. Hem de deixar que el verd entri a la ciutat. Necessitem una ciutat molt més verda. I el que és incoherent és que són els mateixos que signen i ponen cares de circumstància en manifestos per la sostenibilitat i fan projectes que van en contra d'aquesta sostenibilitat. I no ho dic jo, ho estan dient les principals entitats ecologistes de la nostra ciutat i del país, que estan en contra, com la majoria de la societat civil d'aquesta ciutat. Jo crec que és un error gravíssim i jo ja l'ho he dit en el ple on se li va donar aquest terreny, se van oferir aquest terreny a aquest privat perquè pugui construir. Jo ja he dit que si sóc l'alcalde revertiré aquesta decisió i aquí no hi haurà una piscina d'onades artificials perquè el que cal és salvar el riu Ripoll i l'hem de salvar i no hem de permetre que es faci aquesta bogeria. Senyor Fernández, em queda un minut i li faig l'última. Sempre demano en aquesta ronda de portaveus a tots vostès que facin un punt d'autocrítica. Quina autocrítica fa el senyor Fernández i Esquerra Republicana Sabadell? Miri, no sabia que feia això. Doncs miri, autocrítica, moltes. Podem fer moltes autocrítiques.
La principal, sobretot, és no haver tingut la capacitat per haver millorat algun dels projectes que es van presentar per part del govern, no haver pogut incidir perquè aquestes decisions no es puguin prendre i, sobretot, segurament no haver-nos explicat en molts aspectes molt millor de com ho hem fet. Crec que aquí hi ha una autocrítica a fer-nos. Quan t'agrada la política municipal, t'ha d'agradar el contacte amb la gent i has de sortir a explicar. És cert, també m'ho dic, que la pandèmia ha canviat molts hàbits de la gent. Ens ha refredat a tots una mica més. Però crec que encara hem de millorar molt en aquest contacte amb la gent. No? L'estem intentant fer, estem anant als barris, estem parlant amb moltíssima gent. Aprens, quan parles amb la gent aprens molt. Jo penso que el més bonic d'aquesta tasca és aquest aprenentatge. No? I llavors, aquest seria el punt d'autocrítica de no haver millorat encara més les coses. Doncs, i si me permet, sí. M'agradaria sobretot en aquestes dates que són tan especials poder saludar a tots els veïns i veïnes de la nostra ciutat i desitjar-les que tinguin un molt feliç Nadal, un bon Nadal, unes molt bones festes, que puguin gaudir al voltant dels seus éssers estimats, perquè al final la vida és això, valorar a les persones que tenim al nostre voltant, no? Tenir aquests moments per poder compartir i espero que totes les famílies de Sabadell, totes puguin fer-ho. Doncs, senyor Fernández, moltes gràcies, bones festes, bon Nadal, gràcies per acompanyar-nos avui al Protagonistes. Gràcies a vosaltres. I a tots vostès, moltes gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres, atenció, tornem demà per tancar aquesta ronda de portaveus, en aquest cas amb l'alcaldessa de Sabadell, la senyora Marta Ferrés. Que passin una molt bona nit. Thank you.